Falta una conferència, sí. La conferència final, sí. Sí, sí, sí. Anem fatal de temps, secretària, ho sento. Doncs presentem ara ràpidament el projecte nacional Factores que dificulten la denúncia de la violència de gènere en Espanya i alimenten la cifra oculta en mujeres internes. Aquest projecte neix de l'estudi Nuevos retos ante las vulnerabilidades de las mujeres internas víctimas de violencia de género, propuestas psicológicas, socioeducatives i penitenciàries, que ha estat guardonat amb el Premi Nacional Victoria Kent 2024. El projecte nacional que ara ens presentaran va néixer amb l'objectiu d'aprofundir en els factors que poden influir en la decisió de denunciar o no la violència de gènere en dones internes a centres penitenciaris a nivell estatal. Ha estat elaborat i coordinat des de la Direcció General de Coordinació i Estudis del Ministeri de l'Interior del Govern d'Espanya i la investigadora principal és la senyora Maria José Garrido Antón, que és doctora en Psicologia i comandant de la Guàrdia Civil i jefa de l'àrea d'estudis de l'àrea de violència de gènere, estudis i formació. La doctora Garrido no ens ha pogut acompanyar en aquesta jornada de manera presencial, però sí que ho està fent per streaming i li agraïm molt la seva assistència. Per la presentació del projecte nacional ens acompanya la senyora Marta Cavallé, que és psicòloga especialitzada en violències masclistes, és membre del grup de perfilació i anàlisi de la conducta criminal de la Universitat de Barcelona. Actualment fa atenció a dones que han patit violències masclistes als serveis d'atenció i informació a les dones i al servei d'intervenció en crisi del Departament d'Igualtat i Feminisme. És docent en l'àmbit universitari i de la capacitació de professionals que tenen dones i agressors i també fa investigació en l'àmbit de la violència de gènere. Quan vulguis, Marta. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Sé que deveu estar cansadíssimes ja, és molt tard, llavors com m'ha presentat superbé, faré una miqueta un resum i sobretot per poder deixar temps pels dubtes que puguin haver-hi. Com comentava, aquest estudi ha nascut, ha estat creat, ha estat coordinat, neix a la Direcció General de Coordinació i Estudis de la Secretaria d'Estat del Ministeri de l'Interior del Govern d'Espanya amb la Maria José Garrido com a principal investigadora. Aquest estudi que presentarem avui és un estudi que és una part, és a dir, una escissió d'un macroestudi a nivell nacional que és l'estudi exhaustiu sobre la xifra oculta en violència de gènere a Espanya. Aquest estudi concret que presentarem avui es fa amb el mateix objectiu, és a dir, explorar quins són els motius que dificulten la denúncia en víctimes de violència de gènere, però concretament en població penitenciària femenina. Ja ho he comentat abans, però ressaltar que l'objectiu principal d'aquest estudi és aquest, aprofundir les raons, els motius i els factors que poden influir en la decisió de les dones recluses a l'hora de no denunciar la violència de gènere. Sí que és veritat que a nivell d'objectius específics no només volíem abordar per què no denuncien, sinó aquelles dones que han denunciat per què denuncien, que és una perspectiva que de vegades se'ns oblida. Disculpeu, no he especificat que quan parlem de violència de gènere, sí, parlem de violència de gènere segons la Llei Orgànica 1/2004, no amb el marc català, sinó amb el marc estatal legislatiu, és a dir, parella, és a dir, violència dintre de la parella, heterosexual, sent l'home agressor i la dona, la persona victimitzada. Com comentava, aquest projecte neix a la Direcció General per part de la Maria José Garrido, al Ministeri de l'Interior, però una vegada es va elaborar aquest projecte, es presenta, s'accepta i es realitza la coordinació penitenciària a Catalunya per part de l'àrea de planificació de projectes estratègics de la Generalitat de Catalunya de Justícia, del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya i per part de tots els centres penitenciaris que queden fora de Catalunya, per l'àrea de programes específics de tractament de la Secretaria General d'Institucions Penitenciàries. Ja acabo con los nombrecitos, ja dintre de poc ja finalitzo això. Una vegada està presentat, està acceptat aquest projecte per part de totes les institucions amb competències en l'àmbit penitenciari, es configuren equips d'expertes a diferents universitats del territori espanyol. Tenim companyes, un total de 25 investigadores, hem participat. Aquí, en l'equip de Barcelona, estan l'Alba Company i l'Ariadna Trespaderne, que ens acompanyen avui, que han estat investigadores del projecte, però com veieu,
Ha sigut un projecte que s'ha realitzat a nivell nacional, s'han creat equips autonòmics a diferents universitats, l'Autònoma de Madrid, la Complutense de Madrid, la Universitat de Madrid a distància, la Rey Juan Carlos, a nivell de Catalunya ho hem portat des de la Universitat de Barcelona i també ha participat la Universitat de Granada. I a nivell d'execució és un projecte d'investigació que s'ha portat a terme en 5 diferents comunitats autònomes i en 9 centres penitenciaris. Com podeu veure, és una extensió força àmplia i farem un resum, intentaré fer un resum. Llavors, ja entrant en la part que ens interessa. Quantes dones han format part d'aquest estudi? Han format part d'aquest estudi 123 dones, aquesta ha estat la mostra final. Amb els criteris d'inclusió, el que comentava, un historial de victimització segons el que ens marca la Llei Orgànica 1/2004, que aquesta relació, aquest historial de victimització s'hagi donat de manera total o parcial dintre del territori espanyol i que tinguin un nivell suficient, idiomàtic suficient per portar a terme les entrevistes. Així us deixo una taula, no hi entraré gaire, però perquè veieu, s'han fet entrevistes a Castella i Lleó, s'han fet a la Comunitat Autònoma de Madrid, a la Comunitat Valenciana, a Catalunya i Andalusia. Dintre de Catalunya, especialment s'han fet als centres penitenciaris de la província de Barcelona, hem fet entrevistes a Batràs i hem fet entrevistes al mòdul de dones de Brians. La mostra concretament de Catalunya ha estat de 23 dones d'aquestes 123. A nivell d'una mica de descripció de la mostra, l'edat mitjana de les dones ha estat aproximadament d'uns 40 anys, el rang d'edat, la dona més jove que vam entrevistar, que forma part d'aquest estudi, té 19 anys, la dona de major edat en té 60, el rang majoritari és de 36 a 45 anys, la nacionalitat, com podem veure, la gran majoria tenen nacionalitat espanyola, no em refereixo al país de naixement, em refereixo a nivell de nacionalitat. I com podem veure, la tercera columna ens parla de la distribució de les ètnies. Veiem que més del 50% és d'ètnia caucàsica i prop d'un terç és d'ètnia gitana, com a element destacable. Com vam recollir aquestes dades? Aquestes dades, des de la Direcció General de Coordinació i Estudis, es va realitzar un diccionari de variables creat per elles mateixes, creat ad hoc, que formava part de 6 blocs d'informació. En primer lloc, del bloc de la dona, sí, informació sobre la dona, informació sociodemogràfica, sobre la dinàmica relacional amb l'agressor, és a dir, quant de temps van estar junts, quin tipus de relació de parella, també la dinàmica de victimització, les formes de violència, tot el que podem imaginar que tenia que veure tant amb la relació de parella com amb la victimització. Sobre l'autor també es van recollir les dades sociodemogràfiques. Després teníem un bloc sobre la denúncia en si mateixa, tota la informació relativa a la denúncia. Un bloc relatiu a la percepció del risc que va tenir o que tenia en el moment actual aquesta dona. I també vam recollir informació sobre ciberviolència de gènere. Quin va ser el procediment? En primer lloc, les universitats contactàvem amb els centres penitenciaris. En aquest moment ja estava acceptat el projecte, però contactàvem amb els centres penitenciaris per intentar coordinar el que era l'execució del projecte. En segon lloc, acordàvem una sessió informativa inicial que estava dirigida a les dones, és a dir, ens desplaçàvem als centres penitenciaris a presentar el projecte, a explicar a les dones quins eren els objectius, quines eren les implicacions de la participació, és a dir, fèiem una presentació extensa del projecte amb aquestes dones. També deixàvem un espai perquè poguessin exposar dubtes, pors, necessitats, qüestions, sí? I sobretot deixàvem molt clar en aquesta sessió que la participació en aquest projecte era voluntària i seria sempre anonimitzada. Una vegada acabàvem aquesta presentació inicial, les dones es podien apuntar a formar part o no del projecte. I una vegada fet això, després coordinàvem de nou amb els centres penitenciaris per realitzar les entrevistes, sí? Les entrevistes amb les dones, sempre intentant adaptar-nos als tempos i a les necessitats de cada centre penitenciari. Com eren aquestes entrevistes semiestructurades? Sempre portàvem a terme per part de dues professionals, d'acord? Sempre en espais que garantitzessin la intimitat i la privacitat de la informació. Una duració aproximada, això era molt variable, però sí que hem posat en aquesta duració aproximada de 50 minuts. Hem de tenir en compte que potser hi havia dones que ens relataven 3 relacions de victimització i per tant, doncs, tota aquesta informació s'havia de recollir per 3 en molts casos.
i també entenent moltes vegades que hi havia dones que necessitaven parlar més, dones que necessitaven parlar menys, és a dir, ho plantejàvem d'una manera molt flexible, tenint en compte la duresa de les coses que ens anaven a explicar aquestes dones. O sigui, això, en tot moment, la cura en aquest sentit la teníem molt present. També els informàvem, els reiteràvem aquesta voluntarietat de la participació i també incidíem molt en què podien abandonar en qualsevol moment, que comencessin l'entrevista no vol dir que l'haguessin de finalitzar i que podien escollir amb tota la confiança del món si hi havia preguntes concretes que no volien contestar. Aquest marc, insisteixo, entenc que tothom el té molt present, però el vull recalcar. Òbviament havien de signar tota la llei de protecció de dades, el consentiment i el consentiment informat. A nivell de resultats, què ens hem trobat? Ho sabem, això ho tenim en compte, no he fet una part introductòria a nivell teòric, però sabem que la violència de gènere és un fenomen d'elevada prevalència i denúncia molt baixa, una proporcionalitat de denúncia molt baixa. Els informes a nivell estatal sí que ens diuen doncs, que aproximadament el 80% no es denuncia. Òbviament, per qüestions metodològiques, de mostra, etc., no podem fer una comparativa de la població general, però sí que aquí veiem una proporció força similar. En quant a la denúncia, un 44% de les dones ens va informar que sí que havia denunciat i un 56% de dones ens va informar que no havia denunciat. També els hi vam preguntar per la satisfacció amb la denúncia. Tenim en compte que aquest és un treball des del Ministeri de l'Interior, sí, i que per tant té unes orientacions molt de millora de pràctiques, de praxis del procediment de denúncia, té aquesta orientació. I prop d'un 40% de dones ens van dir que no havien estat satisfetes amb aquest procediment de denúncia. Nosaltres, a nivell de resultats, de reflexions i tot això, és una cosa que volem remarcar força. És aquí on ens interessa entrar. Els motius de no denúncia. Aquí a la gràfica, com podeu veure, sobretot destaca la por, sí? La por per la integritat física, també la por a les represàlies, què passa després amb l'agressor, amb la família de l'agressor, sí? Recordem que moltes vegades no ho centralitzem només en una persona. L'adherència emocional al maltractador, la por, sí? La línia aquesta horitzontal que veieu són els factors que superen el 33% de la mostra. Ens interessa molt la desconfiança en el sistema judicial o policial, que estava present en prop del 40% de la mostra. La indefensió apresa, les creences errònies també sobre la violència de gènere, sobre les seves solucions. Doncs tots aquests motius van estar molt presents. Això és més a nivell quantitatiu, però m'interessava força parlar de... Quan fèiem aquestes preguntes obertes a les dones, no tant preguntes tancades, el que ens explicaven elles. Això és el que volia ressaltar el dia d'avui. Vam preguntar a les dones què hauria de passar perquè volguessin denunciar. No des de la perspectiva que la denúncia és l'única via per sortir, no, en cap moment des d'aquesta perspectiva, però sí que ens interessava, no? Perquè entenem que hi ha dones que simplement no volen denunciar i entenem que hi ha dones que no volen denunciar en les circumstàncies o amb els recursos actuals, que no és el mateix. És a dir, si pogués denunciaria, si les circumstàncies a nivell del procediment de denúncia, denunciaria. És una mica aquesta la perspectiva. Què hauria de passar per denunciar? Sobretot les dones ens expressàvem si hi hagués violència contra terceres persones del meu entorn. Sí? Principalment fills i filles, però també altres famílies. Aquesta va ser com el grup de respostes més habitual i més freqüent. També ens parlaven que hauria de passar doncs una severitat de la violència. Això sabem, molts estudis nacionals i internacionals ens parlen d'aquells factors que influeixen en la denúncia. Un dels més presents és la gravetat de la violència. Sí, contra més greu és la violència, més possible és, més probable és que una dona hi denunci. Però és que aquestes dones no ens parlaven d'una violència només greu, sinó que ens parlaven d'una violència extrema. És a dir, denunciaria si m'intentés matar. És a dir, no només hospitalitzacions i tot això, però ens parlàvem d'una violència extrema com a condició de la denúncia. També les dones ens parlaven, no? Denunciaria si aquest procediment de denúncia no impliqués conseqüències negatives per mi. Això ens ho deien sobretot dones en situació administrativa irregular.
que sabem, no, segons els drets que estan recollits a la denúncia, que no estem sapiguent transmetre la informació dels drets a les dones, perquè això és un dret que tenen. I també hi havia dones que ens parlaven de que si no se'n retirés la guàrdia i custòdia, no, sinó hi hagués una implicació dels sistemes d'infància, doncs potser sí que denunciaria. Òbviament, també ens parlàvem molt de denunciaria si estigués segura que em creurien, no? D'aquest no sentir-me qüestionada durant tot el procediment de denúncia i si pogués provar la violència psicològica, si tingués proves, si hi hagués alguna manera de provar. I també denunciaria si se m'assegurés protecció per mi i per la meva família. Com veieu, la dona, i també ho veieu els motius de la denúncia, està molt present la consideració cap a terceres persones i cap al seu entorn, aquest descentrament d'una mateixa per posar el focus en els altres. Això ho trobem molt present. Ressaltar que només una dona ens va dir que denunciaria si hi hagués una resposta judicial més punitivista. Això ja ho sabem, les dones no reclamen respostes judicials més punitivistes. Això no ens ho estan demanant les dones. És a dir, que quan hi ha aquesta necessitat de més punitivisme no respon a una necessitat de les pròpies afectades. Ja ho sabem. Això ens ho recalca. Motius d'aquelles dones que sí que havien denunciat. Quins són els motius per sí denunciar? La necessitat de protegir terceres persones, novament, la severitat de la violència. Ara se'm ve al cap una dona que em diu quan vaig poder escapar del segrest vaig denunciar, insisteixo, violència extrema. I la intervenció de terceres persones, sí, intervenció de professionals, intervencions d'ofici moltes vegades també. Però, com veieu, no? tant uns resultats com els altres, el que ens indiquen és una valoració de la violència denunciable com quelcom extrem i també necessitat d'aquesta mirada extensa, aquesta mirada a l'exterior, aquesta mirada a l'ambient, tenir molt en compte en tot moment els fills, a les filles, a les mares, als pares, sí? Aquesta mirada cap a l'altre. D'acord? Això ho tenen molt present les dones. I per últim, els vam preguntar quines serien les seves propostes de canvis. No? Si tuvieras aquí la lámpara del genio, què pediries? I ens van demanar millora en el circuit de denúncia i prevenció a nivell primari i prevenció a nivell secundari. Millora el circuit de denúncia. He posat frases, eh? Ser escuchadas y creídas por parte de los profesionales, tener más información sobre el proceso y las posibles alternativas, más apoyo psicológico, más seguimiento de atención a la víctima, nos tendrían que creer aunque tengamos antecedentes, necesite más ayuda psicológica y económica, más seguimiento después de la denuncia, necesitaría más confianza en los servicios sociales y en el sistema, más servicios relacionados con el acompañamiento, información respecto a la posibilidad de denunciar aun estando en situación irregular, más mujeres se atreverían. Sí, aquestes són les propostes de canvi relacionades amb la millora del circuit de denúncia. I en quant a les propostes de canvi, les dones ens deien, no? Tiene que haber más recursos, tiene que haber más formación. Una dona ens demanava fer un programa com el Sálvame Deluxe, que té moltes implicacions. No? Aquesta dona que ens està dient a la població en general esto no está llegando. Sí, necessitem altres vies que les ja comuns per fer tota aquesta transmissió de la informació. Más informació sobre lo que és violència i lo que no. Bueno, s'entén, no?, una mica aquesta idea general. Quina és la primera reflexió d'això? Que les dones no ens estan demanant noves propostes, les dones no ens estan demanant nous protocols, les dones noves estratègies, no, les dones no ens estan demanant que ens exprimim el cap en fer coses noves, les dones el que ens estan demanant és que el que ja existeix funcioni. Ja hi ha uns drets a les dones que protegeixen aquelles que estan en situació administrativa irregular, el que passa és que no ho saben. Això existeix? Sí? La diferència entre el dret instruït i el dret viscut queda molt evident aquí. No? Ja hi ha serveis d'acompanyament durant el procés de denúncia, ja hi ha serveis d'acompanyament en seu judicial, tot això existeix? Ja existeix. Tenim molts recursos, tenim CIATs, tenim oficina d'atenció a la víctima, tenim CIES, tenim el CIC, tenim multitud. No? Les dones, aquestes, em refereixo, disculpeu, no s'estan sentint acompanyades. Tot això existeix, però el que demanen elles és que el que ja hi ha funcioni. No ens hem d'exprimir el cap amb 50.000 coses, sinó doncs, plantejar-ho d'una manera que les dones se sentin recolzades. Sabem que és molt important en violència de gènere, no el recolzament social objectiu, sinó que el que importa és el recolzament social percebut, el subjectiu, el que elles senten. Vale? Com a reflexió.
no presento ni conclusions, res, perquè d'aquest estudi que us parlaré no, encara no està, d'aquest estudi que us he parlat no està publicat en si mateix, sinó que el que presentem a dia d'avui, sí, a 29 d'octubre, oi? A data 29 d'octubre, el que presentem és una projecció d'aquest estudi. Algunes coses ja s'estan realitzant, algunes és una projecció cap a un futur proper. Això serà publicat, l'informe sencer amb totes les dades, amb tots els resultats, etcètera, etcètera, serà publicat en un informe del Ministeri d'Interior, del Govern d'Espanya, sí, que és qui té com aquesta investigació. El que sí que hem fet ja és presentar una investigació que s'estinde d'aquesta que us he explicat ara al Premi Nacional Victoria Kent, que com ha dit la companya ha estat galardonat amb el primer premi, el que passa que encara no està publicat, està anunciat i tot això, però no està publicat. I al Congrés de Psicologia Jurídica i Forense sí que vam presentar aquest 2024 alguns elements de la investigació. Per qui l'interessi, sí, per si esteu interessades, el projecte que vam presentar al Victoria aquest any és el que està titulat Nuevos retos ante las vulnerabilidades de las mujeres internas víctimas de violencia de género, propuestas psicológicas y psicoeducativas penitenciarias. Si això hagués estat publicat ho hagués importat, perquè realment és el que m'interessa, però sí que us he portat els capítols, no?, per veure una mica quines són les temàtiques d'aquest estudi. Un primer capítol, òbviament, de les característiques generals de les dones. Després també parlem de la violència de gènere i la dinàmica relacional. La infradenúncia, ens centrem en la xifra oculta i també en la xifra inconscient, que també és important, eh? Parlem molt de xifra oculta, però no parlem de xifra inconscient. Què fem amb aquestes dones que potser no estan tenint consciència de la victimització que estan patint? Això és xifra oculta, òbviament, però xifra oculta per uns altres motius, que és aquesta xifra inconscient. El control coercitiu i la denúncia de la violència de gènere, exclusió social i vulnerabilitats, la realitat també de les dones bisexuals que es troben en situació d'empresonament, migració i violència sexual, revictimització per parelles successives, que això ens ho hem trobat de forma també bastant habitual, la xifra oculta en dones d'ètnia gitana, ciberviolència de gènere i bretxes de seguretat i comportaments suïcides. I aquí finalitzo. No sé si em sap greu si he anat molt ràpid, ¿vale?, però sí que volia presentar d'una forma general i sobretot que donés temps a fer preguntes. Insisteixo, això a dia d'avui no està publicat, però ho estarà a nivell de Ministeri d'Interior i a nivell d'institucions penitenciàries per part del Victoria Kent.